No! No l'he matat! Com? Li he cardat 2 fletxassos i no el mato. Quina puta broma d'això que és aquesta? Fas una heavy kick amb Quin dels dos? Orden La de... F. Vermell, Orden- orden el de... vermell. No puc, no està entrant ningú, no, els blau. Espereu-vos, espereu-vos. Ja està, Va, ja vermell. sortim. Spam orden de... On ets, Marçal? Aquí, mireu, ets aquí. Com es canvia el personatge? Apreta la F, amb la N. Apreta la F. Ui, ui, ui. És que... Ui, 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 ui. Però la N em demana per canviar d'equip. No hi ha masses arquers, tio. Ho sento, Martí. T'ha tocat. Per què em vols fer això? Per què? Tu estàs pagant Ara, expressa? Toma! Sí, clar. Ho fas molt bé, Martí. No, Martí, no em no- matis, tio. Martí, que hi ha masses arquers, tio. Jo em pare. En Déu també m'està disparant, el cabron. Et juro que jo no he fet res. Què fas, tio? Què fas, tio? Què és aquest soroll? Quin mal de cap? One bote, Trebuch botes, Sick Tower bote. On ets, Hem de fer Martí? alguna cosa a la Sick Tower. Martí, on ets? Crec que hem d'anar cap aquí. Com puc configurar? On ets, Configuració. Sonido. On va aquest aquí? Fill de puta. Xus ram. Què hem de fer? Ah, hem de fer xus. Ja? Com ho fem, això? Com ho fem, Aquí, aquí. Empeny, empeny. Jo crec que hem triat això. Què està passant? Aquell nano volia una fletxa al mig del cap i ja ha fet un saltidor. Merda, m'ha matat un. Downies. Hòstia puta! Oh, he baixat molt, En Fedos està davant meu. Puto Fedos de merda. Al començar el mata'l. També n'he dit abans que m'ha cardat foc, però... No sé tu, No, no, no sé No com... fan els que tenen Ja escut, m'agradaria allà. saber carregar foc, nano. Jugar amb una fona? Sí. Que vaig amb una fona, tu, que tinc pedres infinites. Puc arribar allà dalt? Collons. Si Què em matem dius? una No sé. fona ha de ser humiliant, Oh, merda, puto Luc! Oh, merda, hi veig un subnormal amb una fona. Qui podria ser? Són molt putes rates, Fan tap i ens van tirar... Tu, que es pot entrar per aquí! Que es pot entrar per aquí, potatos! Que hi ha un altre camí! Que hi ha un altre puto camí! Què dius? On I em maten el tio que està a punt de fer snippet. Sou tontos del nabo, nano. Jo l'he matat. Ota, he trobat... Sou tontos del nabo, tio. El camí de les escaletes. M'acabo de matar 3 seguits. Sou Tres el tiros. camí del... Sí, hòstia puta, l'has descobert, tu. L'has descobert. Que hi ha un altre camí aquí a l'esquerra, som subnormals, mireu, l'he descobert, tio. I anar-vos empotran tots com No, tontos. m'han cremat, mata'ls, Martí. És veritat, Arnau, jo t'ajudo, Arnau, no! Arnau, no! Encara et veig apunyalant-me, fill de S'ha mort, Marçal, mira'l! Arnau! Però no l'empalis, tio, aquest. Reconec el seu somriure. Que fill de puta! Vinga, Corte, ganxo! Martí, Martí, que et surt, que hi ha foc. Hi ha foc que flipes, tio. Som uns fills de Que puta. vinguin a mi! Que vinguin tots de cop els mataré! Fills de puta! Molt bé, Marçal, vinito, Quanta gent he matat de cop, nano? Jo l'he matat moltíssims. Mira l'Ucu, venjança, això se'n diu venjança. Toma, un altre. Tu també vols. Va, quin vol, tots, fills de puta! Ah, m'he de pillar un escut. Reviu, darrere nostre i ens mata, tio. Oh, mare Déu. Tu, que jo sóc en Kilic. Jo sóc en Kilic, tu. En Kilic, o com ho vull dir. Per què en Kilic? Saps qui és o no? No et dic. El de Soul Calibur. Carrer un pau pel cul. O potser me'l carregarem, tu. M'acabo de matar 2 seguits a la Killfit que ningú més ha matat a ningú. Bona màquina. Aquests dos que s'havien quedat ressegados els he matat 2 contra 1 amb la ballesta. I tret. Apa, nano. I ara mataré... Va, tinc foc.
Tinc foc. Burn supply shipments. No sé com es fa, però bueno. Tens un darrere, Dylan, tens un darrere, Dylan. I un davant. Quantes javelines criu que tinc? Jo que en tinc una i para. Jo crec que en tens dues. He intentat morir lluitant. Però que sóc el Leònides. Com collons m'he trobat un altre subnormal que també amb si això funciona? Ei! Hem sortit a l'exterior. Hem passat la dungeon. No, funciona res. Què fas, Dragil? Aquest és aviat. Ah, és un sí! Què dius, que ja guanyem? Mata'l, mata'l! Hem de matar el tio? Sí, L'hem matat. o família real, hem de matar. T'ho juro que... Hem de matar... Oh, que puc recollir les... Que puc recollir! Mira. Marçal, no lotegis res. Puc netejar cadàvers, Martí. La següent partida no el tindràs. Merda! Hòstia puta de Déu. Rescue? Oh, hem d'anar a rescatar en Merlí. Deu ser com una espècie de Merlí, però... Però dels xinos. Un tito! Yes! Un tito! Yes! Un tito! Com ho ha fet? Merlí! Merlí! Aquest tio m'ha parat una hòstia estant d'esquena. No, m'ha matat un del meu equip. Aquest tio? No. Aquest tio? Ah, és un És ser. que... Sí, Oliver Encar. Què? Aviam, qui vol ser un kebab? Tu vols ser un kebab? Jo vaig dir salvar en Merlí, tio. Jo em sembla que necessito que em salvi. On ets? Ja està, m'han salvat. Puc estar girat, tio. Jo sí que Ajudeu-me! necessito una mica. Necessito un help. Ei, hi ha un circ. Aquest tio porta més munició meva, la puta mà. Rescue Malric, no Merlí, la mare que et va parir. No es moren amb les... És en Merlí. Mateu aquest tio ja, que té moltes armadures. Gràcies, Marvin. Què? Gràcies. Per què? Perquè m'ha matat. En Marvin. Mira el sorry pel xat, la mare que el va parir. Ah, Marvin. Anava a dir jo. Aquí n'hi ha un. O sigui, heu de pujar les escales, després anar cap al fons, ja ho veureu, està allà empresonat, pobre Martí. Tia puta de Déu, no pot ser tan difícil. El que infinito. Vale, he alliberat una cama de tot. Bé. Vale, Faràs la victòria, Buah. tu, m'estan atacant. Tanqui, ara pujo per les escales. Pensaré amb la meva vida. Sí, el que esteu matant allà al mig li he cardat una fletxa al pit. Que no se l'ha de matar amb el ric. Va, jo salvo el Merlic. Va, una altra hòstia. Està lliure. Merlic, no sigui marica. Ara que cardarà màgic i matarà tot. Home, jo no esperaria menys. Hi ha una catapulta, crec, en aquest mapa. Sí, allà, mira. Jo et segueixo, Martí. Em llences a mi, vale? Vale, posa't-hi. Crec que sigui bona idea. No, Martí, no. Martí, deixa'm pujar, collons. Vale, té, puja. Vale, espera't, que miro cap on he d'anar. Canvieu-vos el Vinga, cavaller. let's go. No puc fer el... Vaya puta merda. Ei, ja vinc, Què nice. dius? Quanta gent hi ha aquí? I em toca a mi. Pensar que m'he quedat de l'hòstia, que venia aquí xafalla enfonsat al terra. Però sí, Això m'ha tocat. Hola. Què dius, Marçal? Però per què no m'avises? Que hi ha tot el seu equip enemic aquí. O sigui, vols que sigui jo? Estaria bé que em picola i tu. Serà... Què passa? Que és marica. Vine aquí, covard. He matat un amic. Vale, va, siguiente. Com fuig.
Que no t'escaparàs pas. He matat un amic amb una fletxa al cap. Què hem de dir? Els amics no. És que És que- sempre, jugues al rol, mates amics. Jugues al xivarri, mates amics. Sí, Estic però és atrapant, que l'estic fletxa al pillant cap rebufo. Per alguna raó l'estic atrapant, jo que vaig full play. Ja vindrà, ja. Retalla millor que ella. Hòstia, t'ho juro, En Deus Bull, ha sigut venjança això, que bé. L'he matat. Aquest tio... Anari, això! Aquest tio, Ui, hi ha una ballesta gegant aquí. Sí. Hòstia. Vaya rata. L'ha tocat, ja l'ha tocat un cop. Ui. Va marxar. És un contra Què un. cardes? Puc! Uah, en Jack! En Jack! Hòstia puta, nano. On M'ha és? tirat alguna. Ja estàs mort. No! No! Però com M'ha tant? matat l'ascensor! Això mata. Que flipes, ja estic mort. Jo ho he vist, jo m'he apartat. He pensat, algú es mullar aquí, i l'Arnau s'hi ha mort. Clar, perquè no m'has deixat passar, t'has quedat al mig, puta rata. No crec. Sí, crec. Ah, aquest és Aquest subnormal t'ha Vale, atacat. Marçal, també un per la dreta. Dos. Que vinguin. En Martí em cobreix. No, estan a la de baix. Martí, els mato. Ja hem fet- Jo els distrec i tu els ventes que flipes, vale? Toma. Bé, Martí, bé. Però ara l'has de matar tu, Jo l'he de No. carregar, i aquest va per mi. Fet. Dit i fet. Marcial. On ets, Martí? L'altre, Marçal. Va, jo t'ajudo. Mira, jo paro i He tu de entres. recarregar. Bé, espera. Recarrega, Martí, recarrega. Està fugint com una puta rata. Bueno, tu recarrega i ja... En queden 1, 2, 3, 4, 5 i quedeu vosaltres dos. 5 Va, contra 2. on ets, Vale, Martí? Marçal, aquí dalt, No, aquí dalt a l'oli. Martí, no ens separem tot el cul. Aquí dalt a l'oli, Marçal. I de vosaltres n'hi ha una cantonada. Però no vagis tu primer. Aquí n'hi ha un. I no passis face check. Sí, és que és això, ja he dit que no vagi el primer. Oita! Hi ha un arquer darrere. Ja. Ui. L'has recarregat? No, està matant l'arquer. Bé, Martí, bé. Va, mata, que no t'hi sap, Oh! De Oh, gralle! putes rates. De gralle! Sóc un rogue, tio, sóc un rogue. Apa, nano. He de recarregar. Sneaky. Recàrrega, no tens ningú. Sí, et cobreixo. Mira, Marçal, vés a mirar les escales d'aquí davant. Aquestes? Va, està tot buit. No, hi ha estan un venint, arquer per allà. Està venint. Oh, mama. Ja defensem. En queden 3. Oh, merda, he baixat l'escut. En queden 3 i els teniu tots a davant. Un menys. Dos menys. 2 menys. Merda, estic a la merda, estic a la truixit, Martí. Estic recarregant. Martí, rata, surt a donar la cara. No, No! Un moment, que estic a la truixit, Bé, tio. Martí, bé, Martí! Bé, Martí! Vamos! Que bé! Cap aquí. Vale, va, Martí. Ja estic... No, vigila! Ens ha matat a 3. Ens ha matat a 3 l'ascensor, nano. No hi tindràs. Aquest primo s'ha posat a recarregar davant meu? Què dius? Com ha tirat una fletxa? Puigdemont. Hi ha un tio que es diu Puigdemont. I t'ha tirat una fletxa. Sí? És de Bèlgica, nano, te l'ha tirat la Des de Bèlgica, nano. Ai, no, que m'he carregat el pressi, tu. M'he quedat encallat. Que flipes. Ara. No es queda molt encallat. Què cardes de m'ha sortit aquest? Per què no has matat a ningú encara, Marçal? Mata algú! Com que no has matat a ningú? No! Els han provat tots, tio. Oita, el primer. Com que no he matat a ningú? 3 he matat, què dius? Ningú no mates. Però què polles dius, si vaig per sobre teu? Ho fas molt malament. Quina puta broma d'això que és aquesta?